Bueno, nens, benvinguts a aquest 17è episodi. Avui sí, amb el nostre convidat més especial, Jordi Galvez. Jordi Galvez. El coneixereu segurament per TikTok, per Instagram, per les xarxes, com a Just Basket. Jazz Basket o Just Basket? Jazz Basket. Jazz Basket. Vale. Just. Just. Bueno, com vulgueu. I avui sí, és el nostre convidat més especial per un motiu sobretot. Molt heavy. I és que s'ha vist un episodi i podem Dos. dir... Dos, és veritat. I es sap la intro de memòria, no li hem hagut d'explicar la intro. No ha hagut cervesa encara. Correcte. Per M'he tant, esperat. Amb més dilació, doncs bueno, Molt bé, va. comencem. Molt bé. Molt bé. Top, Eh, Això va anar. molt agradat, Així dona gust. Bueno, una intro una mica accidentada al principi. Sí, no passa res, no passa res. Bueno, sempre que ho hem convidat, si t'has vist dos episodis, fem una secció. La volies començar tu? No. O no? Vale. Doncs fem comparatives de personatges famosos, d'animació, el que hagi preparat cadascú, que no ho sabem. O sigui que algú et vol començar en concret. The Kid? Jo no. No vols començar tu? Jo vull començar, a mi és Pues igual. bueno, si vols començar perquè és el pitjor perquè és el... Mira, no. Cada dia et tires el mateix Sí, per sempre fer dius el el pitjor. tapat. Sí, no, soc molt dolent avui. Ui, soc molt Molt que dolent. sempre ho endevines, no? No. No, Jo qui vaig és? començar molt bé, tio. Però m'han remuntat. T'han remuntat? Sí. Sempre Jo diuen vaig- que sí, el que fa. Sí, vas fer un bo, però... Però escolta una cosa, el millor fins ara el tinc jo. O sigui, l'MVP... No, l'MVP no, perquè... Doncs vinga, va, comença, MVP. Per tornar una mica també als ous, jo crec que Jazz Basket, Jordi Galvez, no Basket, Galvez, és una mica un gran exjugador de la penya, Hòstia. del club, no? Ojo. T'agrada, no, la penya? No és el meu club preferit. Una mica, i tiene una foto corrobora, Guillem Vives. Ojo. No era Vale, Guillem una mica. Vives, Vale. una miteta. ¿Vale? Y he visto Vale. una foto que lo deixa bastant Estàs estàs fluix avui, eh? Sí, no estàs en el teu premi. I de fet no trobo ni la foto. Ah, sí, sí, la trobo. Una mineta, No t'ho compro per res. un bro. aire, no, ho he dit, per ho res. he no, dit, no. tio. Vull dir, quan ho fas bé se't diu. No, si m'aneu a eliminar no passa res, jo ets tu, no passa res. Bueno, Ho has intentat, jo t'ho agraeixo. Sí, millor que el meu, ojo. Potser és millor que el meu, El dic? Sí o no? és duríssim. Tira, això, tira. tio. Jordi Galvez, que no bàsquet. És una barreja entre Maluma i J Balvin. No sé per què, però t'ho compro. Molt millor que jo. Molt millor que jo, bro. Però ho Està has bé. pensat tu o ho has fet amb el... Amb l'aplicació. Hi ha una aplicació. Hi ha una aplicació que T'han t'ensenya... sortit els Hòstia, dos que guapo. i els has juntat, no? Que t'ensenya Heavy. qui és. I mira, vaig a dir alguna més. Bueno, no sé per què, però la compro. En Ah, plan, i no us he dit que l'aplicació també ha dit a Drake. Ojo de... Hòstia, Una mica de Drake. hòstia, Maluma sí, J Balvin. Maluma, ojo. Maluma, aquesta foto, cuidado, Ojo Maluma, tio. Uah, aquesta foto de Maluma... Hi ha un Maluma, eh? I ja que estem, anava a dir, com l'altre dia vam rebre el nostre primer hate per TikTok, Ojo. això és fet històric, que em van dir Wayne Rooney, vaig a buscar-me aquí a l'aplicació. Bueno, estic molt decebut del que ha sortit de l'aplicació. Sí. Ah, t'has ficat a tu mateix? Sí, han sortit 4 calvos, Tony Parker i Pablo Larraín, que és un director barra... Aquest sí que m'assembla una mica. A veure, Tota la resta està arreglat. Quatre calvos. Vin Diesel, eh? M'aguanto molt millor que aquesta gent, tio. Aquest del Pablo Larraín, ojo, però no han dit ni el Chacho. Però el Pablo ni- Larraín, a veure. Sempre m'han dit El Chacho, Chacho, m'han dit... Tens quin un altre? aire. Sí, el Chacho és el més Mirotic, fàcil. Mirotic. El Chacho Barritxen. Mirotic. I la de Wayne Rooney te dedica a... Bé, no? Però em va fer il·lusió, tio, que ens diguessin el primer hate. Que canviado està Wayne Rooney. El fill de puta, el nena nit. De 14 anys amb el control parental. I 14.000 visualitzacions, fill de puta, ja. No, heavy, tio. Pues és Maluma. Irlanda, vale. Tiro Maluma, jo? baby. Vale. El Perillitas, Oh, El perillitas. El zorro. què opines del nou... Per mi... És nou. Sí, Sí, És posava el primer... Maluma al final. Pues ho t'hi ha d'haver dit. Gràcies. De veritat. Gràcies. Això ho diuen tots Tu els calla, convidats. tio. Ho diuen igual que ahir al Mostacho per És que, no... saps què passa? Que ofendre-us. clar, no, a la càmera no es veu molt a prop, llavors no t'he vist Ja. de normal, saps? Llavors, Ja, és veritat. mola. Hòstia, això és un handicap heavy. Sí. És el mateix que parlàvem amb el Coi, que no tothom es pot fer això. Jo em faig això i semblo retrasat. Bueno, Prou, tio. això no tonto, tio. No provis, tio. No provis. Vinga, va. El meu personatge també és del món del bàsquet i jo crec que físicament
està bastant aconseguit. I és que per mi, Jordi Gálvez té molta similitud amb Juan Carlos Navarro. Ojo. Una mica, sí. No és el teu De millor. moment, No és el meu millor, però És el trist. pentinat, si et deixessis una mica més la barba, saps? Moreno, Tiro bé. tires bé. És trist, però fins ara el millor és el de Riri. Sí, Hey. Maluma J Balvin... de Està a moment. punt de estic guanyar aquí. Riri amb el xat GPT, eh? Ja estic... Jo he de dir que hi ha un que sempre em diuen i de moment no l'heu dit. Vale, jo et tiraré el meu i tires... Sí, després dius totes. Sí, m'espero, m'espero. Si no, encara farem spoiler. Jo, el meu és compartit perquè, bueno, és de la península ibèrica, és espanyol, i està a la NBA. A mi em dona aires a Santi Aldama. Santi el demà, hòstia. molt bé, tio. Molt bé, tio. Molt bé. És bona, és bona. Molt bé, El, tio. porta el 7. I tu portes el 7. Jo tinc el 7, Jazz Basket 7. Estem... Ja es vaig... Molt bé. Guanyador Guillem Coll sense Molt bé, un sí, tipus sí. de... Bueno, deixem el convidat que ho digui. No, clar, que digui la seva. Quin t'agrada més? Aviam, físicament el del Ricky m'ha molat, Clar, Maluma... I em diu pel nom, Això està bé. però, hòstia, Santi, cuidao, Santi, ojo, tio, molt bé. Sí, sí, Molt ben M'ha trobat. agradat, m'ha Et donava agradat. tu el premi. I el teu, quin és el que et diuen? Sempre, jo no ho acabo de veure, però bueno, sí que és veritat que amb algun, no sé, algun perfil i tal, amb Ferran Torres. Ojo, Ferran Torres. Ojo! Ojo, Ferran Torres. M'ho diuen molt, Et tio. fots una mica Tiburao, la moicana, Sí. la moicana i estàs dintre, Sí, tio. sí, sí. Samat. I dintre com a ets la filla de Luis Enrique. Sempre se'n tira alguna, eh? Bueno, està bé, tio. Ojo, que te diu ara, M'ha estat bé, m'ha estat bé. Anem a per tu, niño. Preguntes ràpides? Anem per mi, eh? Sí. Per mi em fa molta il·lusió fer aquesta secció amb Jordi Vázquez. No, Gálvez. Ja ne fa 20 minuts, no sabia si l'anava a fer jo. És una realitat. Sí, està res. Bueno, perquè Ho hem dit aquest migdia i no es veu. l'has preparat tu. Avui al migdia estàvem fora de cobertura tots. Sí, jo t'he ajudat a preparar-la. Ara, i sempre hi ha, bueno, amb molts convidats que venen amb Has agafat l'últim missatge, no? Perquè hem modificat la llista i l'ordre. Sí. Era enviat d'altres ordres. Està tot controlat, tio. Favorito, està favorito. Controlat. Sempre fem una secció de preguntes ràpides, vale? Llavors, avui ho farem amb tu. Sempre acabem amb la mateixa última pregunta, Vale? val? I a veure què respons. Ok? Fes una Comencem. intro... Intro per TikTok. Preguntes ràpides amb Jordi Gálvez, no Vázquez. Buah, la brometa durarà heavy, eh? Sí, sí, sí. Està fent un pal terrible, eh? Segurament la gent no sap ni No, de què estem clar, parlant. Per ells, ja és bàsquet. Just bàsquet. Just bàsquet. Preguntes ràpides. Equip NBA preferit? Ara mateix el Suns per Kevin Durant. Jugador actual NBA preferit? Kevin Durant. I històric? Kevin Durant. Sí, però canviaré, diré Tracy McGrady. Molt bé, Houston. Maco. Arribem a un compromís amb ell. Sí. TikToker de referència? TikToker. Sí, Kevin Durant? I si moris mai. TikToker de referència. Adri Contreras. Sortir de festa o Netflix and chill? Jo he sigut molt de sortir de festa, però ara mateix... On es surt per Manresa? El Cielo. Al Cielo. Cielo. Ara hi ha un que es diu Wow. Jo el Cielo haré de sortit, eh? Al Cielo sortir? Niño, et coneixes tota la festa de Catalunya. Catalunya, tio. Tu et planten a Olot i saps on anar. A Solsona, el Beat Solsona. Veus? És que... Hòstia, tio. Jo a Solsona, Beat Solsona. Gràcies a un bon amic nostre, segueixo viu. Sí, si No explicarem aquesta història. No l'explicaré més tarda perquè no la pots saber. Pizza o hamburguesa? És bona, eh? Hamburguesa. Hamburgueseria preferida de Manresa? De Manresa. Uah. Patones. No. És que a Manresa no menjo hamburguesa, tio. Bueno, Puc dir d'un altre lloc? clar, sí. El Cònic, tio. On està? Cònic és Barna. A Barna hi A ha... Girona. Vic, Sí. Girona. A Girona també. Jo vaig Sí, anar al de València. Barcelona i molt top. Sí, I a més, molt top. són molt barates les Sí, hamburgueses. tio. Sí, menja molt bé. Un país que vulguis visitar? País, Tailàndia. Per què? El primer que m'ha vingut al No sé, el Ricky anirà aquest estiu. Sí? Ojo, ja em diràs què tal. No va dir... No, hagués dit als Estats Units per partits NBA, tio, però... Vaig anar fa un parell de mesos, llavors no... Què? Tailàndia, millor. I un somni fet realitat? Veure un partit NBA. Sí. Sí. Penúltima pregunta. Jordan o LeBron? Següent pregunta. No pot respondre. És broma. No, Jordan. Diré. Samat. Haurem de Molt bé, fer un recompte, eh? al Sabat, final. recompte. A ti va ser, convidats. hem fet
Ells són de Jordan i Guillem i Ricky són de LeBron. Desempato, no? Sí. Bueno, hi ha molta gent que opina. Rubirosa també va dir Jordan. No? Sí. Serà per alguna Tot i que em té content, La gent és de bàsquet al final, no? Que raja de la penya... Tres tu què va dir? Que Jordan és millor que LeBron. Se'n va anar per les rames i va dir que no sabia. Bé. Cartejacte. I última pregunta, Joder. Com va ser el teu primer petó? Hòstia, És la nostra pregunta... és l'estrella, no? Com el Broncano amb la... Qui és a Broncano? Qui és a Broncano? Jo no sé. Comparat amb... No sé això què és. No sé. Hòstia, el primer petó, recordo tenia 14 anys Vale. i va ser a un banc d'un parque Clàssic. A Manresa? de Manresa. Molt fred. Sí, tio. Està La veritat prime, és que el record del primer petó tampoc és molt enllà. Està sobrevalorat, jo crec, el primer petó. Ojo. Aquí podríem entrar a parlar. Jo crec que no, perquè és algo especial per tu. Per mi és Depèn, especial. si és amb una persona especial... Sí, clar, home, si és del cielo Manresa, no, tio. Per mi va ser maco, però tampoc va ser algo com tope de dir... Però segur que recordes i te saps per què ho vas fer, tio. Jo no me'n Sí, recordo sí, ni clar. sent que ho vaig fer. No! Hòstia, trist. Gràcies. No, però jo sí que ho recordo i amb carinyo. Saps? Però... No l'explicaré. Vas ficar llengua el primer cop. Bueno, va ficar ja fins al fons. Jo no, Tu? no tenia ni idea. No, jo... No, però fins al fons. No, A mi em va ficar llengua i... I tu et vas espantar, no? Vas dir, Sí, sí, "Hòstia, què està no, passant?" no sabia què es podia fer, saps? Exacte. Em va fer una mica la centrifugadora. Era... Sí, Jesús, Tu vas ser un codi, era un codi ètic de no agressió. No, que Clar. tu no ficaves llengua, però ella tampoc. És que jo, de fet, no m'esperava que anés a passar. I va passar I se'n va llançar. Jesús. Et va fer la taula. Sí. Però Mossegada. a la platja, sota les estrelles, va ser maco. Oh, això està bé. De nit. Jo... Sí, Jo al monestir de A Sant quina Cugat. platja? Ah, pals. Clar, tio. Costa Brava. Amb una caseta de surf al costat, potser? Sí. És que ho va dir l'altre dia. Sí, t'hi vaig explicar. Sí. Bueno. Molt bé, doncs ja està, no? Jo tenim. Ja sabem el primer petó de jazz bàsquet, com va ser? No, A Manresa. heavy. I el teu primer petó? No el diré. La meva privacitat és... Va ser ahir. Sabat. Hi ha una cosa... I una pregunta, vas acabar sent parella... O sigui, va acabar No. sent novieta o va ser one time wonder? No va ser un cop, però no va acabar sent parella ni res. Un lío. Un típic liu, sí. Va ser, bueno... Tothom sap el nom d'això. Què? Petting. Què dius? No sé, és que no sé Jo no sé, com... no, Va, jo no seguim, sé. seguim. com es diu? No, no, tinc curiositat, tio. No, perquè nens petits veient-nos, no poden saber. Però quin és el nom d'això? Flamengo. Home, no, tio, amb 14 anys... Tenia 14 Ah, vale, pensava. Vale. No, clar, tio. No, avui està... Estic hiperactiu, no he fet siesta del... Després 2 cafès. Obre dos. Jo, bueno... Bueno, digues, Anava a dir una Riqui, cosa. perquè si no... Sí, heu de posar-vos a parlar de cafès. Jo anava a dir una cosa i és que el del somni no era un somni fet realitat, sinó un somni per complir. Llavors, et volia preguntar si tens algun somni per complir. Ah, vale, o sigui, la pregunta era que... Sí, se l'ha fumat. Vale, Sí. vale. Un somni per complir. Som una vegada, no? No te preocupis, tio. És la siesta que no... Sí, no l'he fet, tio. Somni per complir diria... fa uns 10 anys hi vaig prometre al meu pare que aniríem a veure l'All-Star. Ja, se Sabat. Així que anava a veure l'All-Star amb el meu pare. Ojo. Tio. D'aquí, l'any que ve no és a un lloc top? No és a Las Vegas? San Francisco, crec. Ah, San O Francisco. los... Però ja està decidit l'any que ve no es farà l'All-Star i... Sí, No, hi ha 2006 anys també. vista, O sigui, sí. Clar, sí, clar que sí. I d'aquí poc és a Las Vegas, no? Sí, això Em, no ho em sé, sona tio. molt. O ja... Va ser Las Pot ser Vegas que aquest al any 26. anunciessin que seria Las Vegas. Tardaran molt en filar un equip de NBA a Las Vegas. No, diuen que No, l'Ebron no vol ser molt, i owner, no? Sí. A Las Vegas. Segur, Sí, segur. segur. Jo Ja crec que abans n'hi ha del 2030 ja... Això és top de vividor, tindre un equip a Las Vegas. Ja, però llavors hauran de ficar dos franquícies, entenc. Dos. Sí, ojo Seattle, no? Ja, Seattle, Sempre es diu, no?, que Seattle, que volen tornar. Ja, Home, Seattle és una ciutat històrica de la NBA, tio. ja. Sí. Era tot, canviar per Oklahoma. O sigui, ara, vale, Oklahoma tal, però... Oklahoma, Oklahoma, per la poca història que té, ha tingut moments molt prime. I Sí, equipar-los bojos, Hòstia, és que Oklahoma va començar tens a Durant, que segon any. Després a Westbrook i el següent a Harden. I Ibaka. Ibaka... Vaya començament de franquícies, Kendrick Perkins, quan va sortir de Boston, no? i Collison. Darren. Tavo Cefolosa. Hòstia. Ojo, Malíssim. Anava a dir una cosa. Bueno, la pregunta del somni realment anava a dir a nivell personal i a nivell professional. Llavors, ojo, podria ser... Podria anar Van de la mà. de la mà, perquè potser ho podries aconseguir també. Sí. Ho veus factible a un futur proper? Si et dic la veritat, tio, ho veig factible,
Però, o sigui, ho veig més difícil portar al meu pare, Ja. saps? Tu segur. Perquè jo, clar, al final, si et porten allà als Estats Units, porten a una persona normalment. Clar. Molt complicat portar-ne dues. Però bueno, si ja porten una, doncs ja dius, bueno, però si ja he de pagar la meitat, potser. Clar. Sí, Perquè ja, bueno, ho veig mitjanament factible, o sigui, és possible. Ojo, Això és veritat, tio. I ara ja que estem de preguntites, que a mi m'agrada fer preguntites, És l'entrevistador. i abans d'entrar a jocs que farem, o sigui, sabem una mica el teu somni així, jo volia saber una mica com va sorgir tot per tu el tema del TikTok, perquè a mi sempre em surts, però mai havia entrat a veure quants seguidors tens, i tens una barbaritat de seguidors a TikTok com a Insta. Volia saber una mica com va començar. Jo, és curiós perquè jo estudio ADE, vale? I... Has estudiat ADE? Vaig estudiar, sí. Vale, jo estic acabant i m'està costant, però clar, al final jo estava en classes online i tal, estava després de la quarantena, finals de 2020, i m'avorria a casa, saps? I deia, no m'està agradant el que estic estudiant, acabaré la carrera i no vull treballar d'això, no? Vale. I és típic moment que tens molt temps lliure i dius, què foto? Saps? Dic, em trauré la carrera però vull fer alguna cosa a part, saps? I jo pensant allà, vaig estar mesos pensant, dic què fer, no sé què, fins que un dia vaig dir, hòstia, per què no faig alguna cosa relacionat amb el bàsquet, no? I un cop vaig agafar el bàsquet ja vaig dir, vale, xarxes socials, i vaig començar a TikTok perquè no hi havia pràcticament ningú fent contingut a TikTok de bàsquet, i allà vaig començar, al principi com a hobby, de dir, em mola el bàsquet, transmeto la meva passió, i mira, si sona la flauta, doncs guai. I a la que vaig començar a tenir una mica més de seguidors i repercussió... En quin moment vas veure un salt a nivell de... Vaig veure un petit salt als 3 mesos, que és quan vaig arribar als 10.000 seguidors, més o menys, i allà ja vaig dir, vale, m'ho començo a prendre una mica més en sèrio. I allà va ser el primer salt de dir, doncs, no és tant un hobby, sinó pot acabar sent la meva feina. Però d'aquí, han passat gairebé 4 anys, d'aquí a lo que hem arribat ara, han passat moltes coses i molt curro. Ara ja ho consideres com a feina, ja. Ara ja sí. Sí, però bueno, ja et dic, a lo millor el considero com a feina des de fa 6 o 7 mesos. Clar. I ha sigut 3 anys i pico de curro Pico i para. sense resultats, però al final l'han arribat. Joder, ja la sort. No, tio. Persistir. Sí, tio. Està bé. Joder. Va, doncs hi faig un joc. Next section, sí, fem jogo, pronòstics, jogo. Vale. Va. Doncs jo he provat un joc que vosaltres no el sabeu perquè tampoc us l'he explicat. Però serà com un Among Us. Vale? Ja M'agrada. Ja m'està agradant. Vale, llavors, ja tinc aquí més papelitos, T'he preparat com 4 o 5 rondes, vale? Aquí hi ha 4 papers, jo no jugo perquè òbviament ho he preparat. És com el blanco, no? Sí, llavors hi ha un paper que fica impostor, que no sé quin és, i hi ha un paper que fica pues, un personatge que pot ser o no pot ser de bàsquet. Vale? Llavors, pues jo dic, a veure qui Que els comença... 3 tenen el mateix. Correcte, jo he de dir una paraula que relacioni a aquella persona, saps? No podeu dir el nom de la persona. Top. M'agrada. M'entens o no, ningú? Sí. Vale? Llavors, pues, agafa un paper, el mires, vale? Cuidado que no és transparent i tal. M'ha condit, coi. No m'esperava, No t'esperaves? T'esperaves alguna més ratchet, no? No tenia expectatives posades. Merci. I de no manera. Mireu... Vale. Te'l torneu o no? No, us el quedeu perquè tinc més papelitos per les següents rondes. Vale, ara hem d'escollir qui comença. I com Sí. sigui el blanco qui comença, o l'impostor. Correcte. Fort. Bueno, doncs comença tu. Jo? Vale. Uala, tio. No. Ets un primo, Riqui. No, mira. F. Estic pensant, no havia pensat la paraula. Claro. Vaig a dir... És que no vull samarra molt. Vaig a dir... Tiempo. S'ho ha pensat molt, Tiempo. Tiempo. Va, tira tu. Vaig jo? O temps. Half-court shot. Niño. Ja? Saps el que vol dir o t'ho tradueixo? Sí. Rellotge. Tiempo rellotge de puta. Ja, ojo, Cèrvol. Vale. Ara hauríem de dir qui és l'impostor. Sí, jo crec que és el Sí, niño. És el niño. Més acaba de ficar una cara de dir, fuck. Has intentat apropar-te molt a una de les Sí, no paraules. soc l'impostor, tio. No! No, clar. Hòstia,
No ho veig? Però Ensenya el paper. Ha guanyat ja l'impostor. Ensenya el paper. Bueno, no. Sí. Fem una ronda més. Vale, fem una ronda més. No és impostor. Madre mía, niño, Pues tío. fem una ronda ¿Cómo més. un rellotge, bro? Si tiempo. Tio, cabrón. Sí, bro. Jo crec... O sigui, és molt clar, bro. Fem una altra Ahorita- ronda. Va, que jo crec però, que ens ha serà fet tot el puto lío, que Sí, cabron. jo crec que serà Jordi. Sí, perquè és molt complicat que tu amb tiempo l'hagis pillat i ell l'haurà pillat segur pels tres. Seria històric terrible. No, Jo faria Seria una històric altra terrible ronda. fos. tio. M'estranyaria Fem una molt. altra ronda. Sí, claro, ja te la saps, Fem una cabrón. altra ronda, fem una altra ronda. La fem, no? Ja que Sí, estem. sí. Diré... Portland. No va dir Port. Weber State. Molt bé. Com? És igual, tu no saps de bàsquet. Weber Jo State. diré lleialtat. Si està clar, és Damian Lillard. Eres tu? Sí. Que merda, tio. Tu l'has pillat. Tu, pues ho has fet bé. A quina l'has pillat? Pues A aquest, la seva. Això és caga meva i jo. Rellotge? Ah, vale, Rellotge. clar. Sí, està. Ei, tiempo, Clar, rellotge. Sí. Jo la Tiempo no l'he pillat, la Half Court Shot he pensat en Que Curry. tiempo per la... I rellotge Sí, ja sí, està. era bueno. No, no, no. Rellotge... Ja està, Després ja, ja segona està. ronda ja. Molt bé, molt bé. Està a punt de tirar perillita, saps? Perquè van perillita, Damian Lillard. Ah, sí? Sí, però Sí. és, és perillita de putrador, en ella. La seva Estàs no. dient que la seva no? La meva és de mosquetero, L'atacant, Ja està, ja tens un. Ai, va, espera. Bueno, sí. Fica tu, És un puto És rato. el pote de la soja, Abans m'heu deixat el... Jo he agafat l'últim, me l'heu deixat, Sabat. Bé, qui comença? Que comenci l'impostor. El d'abans. Ah, vale. Espera, penso, Ojalà segueix la del Paco, ho saps. Uah, crec que es veu una mica. Vale, ho dic. Pàdel. Hòstia, m'agrada dir. 3x3. Xarxes. Gorra. Complicat. Hem sigut samats, tio. Sí. Potser el Ferri l'ha pillat. Jo crec que és ell que l'ha pillat. O tu, o el Ferri, o el niño. Perquè tu no, no? Tu és impossible. Tu ja has dit? 3x3. Amb la que és ell el primer, ell ja ha dit, és el que anava a dir jo. Jo diré... Ja, però és típica cosa Ricky. que diria un Jo impostor. diré Riri. No, alieu, Ja, vas a dir un impostor, lo de... No. Però com diria 3x3 si no? Jo diré Riri. Si només en pàdel, com diria Jo diria 3x3? Ricky. Bueno, no dic... Bueno, Hòstia, hauria suposat molt. bueno, a veure, és O tu o el recent. Mira que les he preparat jo i no sé de quin esteu parlant. És molt heavy, tio. Crec que sí, Vale, òbviament. sí, tio. L'impostor va pillar. Aquí podríem... No sé qui Bueno, és. és feina de dit, però podries posar el que és. Ja, però bueno. Ja veurem, no? Bueno, qui Tu voteu? dius que Ricky? O Jo Ferri o diré Niño? Riri. Feu un No, 3, 2, 1 no, i jo s'encarrega no. una persona. Jo no. 3, 2, 1 i Ferri no, s'encarrega Ali. una Va, persona. 3. Ell està molt segur. Digue-ho tu. Tres. Si és ell. 2, Bueno, però és que potser és 1... tu. Bueno, Dos tu- vots per no, Ricky. Pues dos. Que rata ets, tio. Que ferro. Dos, Llavors dos. no he adivinat. Tu has votat al niño. No, però t'he canviat al final. No, no, vamos. Ah, no, si has assenyalat, has Ja, assenyalat. ja, És que vaya rata, ara que has vist que t'anaves fora, has Clar, assenyalat tu a un clar, altre, no val. Estàs eliminat. Eres tu l'impostor. Estàs eliminat. No eres l'impostor? I us ho he dit, tio, Ferri, l'has liat. Aneu votant, no m'has mirat puta. No, ja està, ja no l'he pillat, reconegut. Com va salir el rotllo, tio? Clar, no és que l'hagis liat, sinó que m'has Ara, fet bé i home. ets tu el A que veure. m'has posat a la palestra, bro. Són els dos papers, sí. Era jo l'impostor. Jo faria només una ronda. Qui era? Sí, una Sí, ronda. sí, Tres cobol, no era? Som experimentals. Si anem més enllà, potser podem fer dos. Hem d'anar molt més enllà. Va, Richard, comença tu. 3 com molt, Sí, era 3 com. Bon mita, puta amo, tio. Tres copelotes. Pels de Spotify, pels 4 gats que tinguem a Spotify, era 3 com. I l'anterior, també. A Instagram ens segueix la meva mare, Tresco, i... I Natàlia Verdú. Natalia Verdú. Ens escolta. Paris. Paris Hilton. Hi ha un pelito aquí. Sí? L'he vist abans. De la teva barba? O no? Qui comença? Vale. Anem a ser poc... Jo el primer, poc clars amb el que hi ha aquí. O sigui, no anem a demostrar tot Fem el... fumada. L'impostor. Fem fumada. Pues comences. tu. Sí, ara imagina que Ferri és l'impostor i ara està fent... fumada.
A Ricky se li donen bé aquests jocs, fa una mica de pal. A mi? Sí, però l'hem expulsat, que ja... Si perd una ronda ja està sí, bé. però quan Riri juga al Catan amb nosaltres, és el profe. I va o sigui, És que la ensenyant... meva casa hi tal. guarda molt. Bueno, digues una paraula, Odiós. va. Carisma. Carisma, que genèrica. A ti hi ha un impostor. Hem anat a d'esto, no? Pues ja està. Hi ha Carisma. un impostor claríssim. Vale. Bueno, tu tira. Tu tira. Grinch. Què vol dir Grinch? Pensa, Grinch. És que no Sí, sé. sí, és molt fàcil. Saps? Tu m'has pillat, no? Pensa. Jo faré fumada. Hem dit fumada, no? Hem dit fumades, sí, difícil per l'impostor, tio. Vale. Perquè si no és... No, està guai. Pues llavors què polles m'estàs dient a mi, tio? És que... Ell m'entès a mi. Digues, Jordi. Jo dic temps de possessió. Vaya fumada, I també. després- No, ole. Jo diré... Horrets. Vale. Riri no és. Tu n'has dit? Carisma. I tu has dit? És Ferri. Temps de possessió. Ferri no, És Ferri no ens pot tornar a guanyar. És Ferri no ens pot tornar a guanyar. És fer, és fer. És Ferri no ens pot tornar a guanyar. És el Que nostre... no! A veure, pot Que ser no sóc Ferri. jo. Jo només sé que no és Riri. Carisma, bro. Riri no Carisma. és. La pots pensar, Jo no li dono molta Guai, la volta. del Grinch, però la del Grinch. Ja, no, és que... No, jo tampoc. No sé què vol dir. No et digui, i li ha tirat la merda sobre ell molt ràpid, tu saps? Ferri, tu saps el que vol dir Grinch? Bueno, Grinch és lo de les bambes, no? Les Grinch, Ah. És el Bàstet. no? Jordi Gálvez. No Bàstet. Claríssim. Potser tu que no t'enteres de res, bro. Ja, és que no sé què vol dir. És claríssim 3, aquest 2, tio. 1 i votem, va. És claríssim aquest tio. Va, Vinga, va. 3, 2, 1... Però Ricky, Però per què al final, Ricky, que ho ha dit claríssim, tio. Però per què? Amb carisma i Grinch, ell no pilla el que és. Ha dit Grinch el que era, ho ha dit claríssim, tio. Perquè ell ja havia dit la paraula i ell no... Estic ben Tu has nerviós. pillat la meva? És... Jo la ja teva està, no. dos, bro. I hem votat 2 a ell, és 2 a 2. Sí, És hem 2, votat 2 a 2, ell. 2, 2. Esteu a temps de canviar. A veure, És el Ferri. I l'estàs tornant a Que liar tu. no? jo crec que tu has de decidir. Però No, no. has decidit per mi Vols que perquè... desempati? Jo crec que ha de desempatar Guillem No, tu t'has d'espavilar i votar el Ferri, que abans ja ens ha guanyat i t'ha fet el lío. Però escolta'm una cosa, m'has votat a mi... T'estàs donant per perquè lío. m'he sorprès És que ets un amb lo puto dels primo. Grinch. Clar que no. No sé amb què polles m'has pillat a mi. Et Per diré. WhatsApp mai vols que No, guanyin aquests stop, jocs, stop, jo. pot ser Ferri, sigui Que no, pensa en carisma, pot ser, tio. Però, entrant tu, perquè tu m'has dit lo de les bambes. Una cosa. Has dit el de les bambes, és Just Bastem. No, Per mi, escolta, Jordi Jordi Gálvez. Vols que desempati? Espera, Per mi és Ferri. Vinga, va! No, i Vale, no perquè... té ni puta idea, no em siguis tu, Ah, que no? et pegaré allà fora, bro. Que no, és no sempre- és 100%. Niño, que tu he dit, Com siguis tu, carisma. corre després, bro. Niño, escolta'm una cosa, bro. Que no, Com que no. vols que amb carisma i Grinch pilli... Jo ho tinc claríssim, és Just Bastem... Just Bastem. M'ha sacat del meme, bro. Just Bastem, Jordi Bastem. No, ja està, el coll has empatat. Ets Eres segur tu que o no? sí? Sí. Clar que era ell, tio. No tens ni idea de jugar a aquest joc, niño. També, Quina bro, era Ets la malíssim, tio. et petaré Kobe sense Bryant, punt, bro. Tio, Home, bro, pues carisma no era tan mala, eh? Joder, però és molt Però, genèrica. molt genèric. quan deia lo de les Grinch ho has pillat al moment, no? No, no sabia que era Kobe Bryant. va, temps de possessió el 24, Charlotte perquè el va Ah, traspassar. hòstia, tio! Puta, tio. És que ets molt dolent, Niño, tio. però si, Ets mira que molt t'he dolent, intentat tio. explicar, Com vols que ho sàpiga amb carisma i Per començar la Grinch? nostra amistat s'ha trencat aquí. Fill de puta, tio. És que clar, niño, tio. No m'escoltes, és que no m'escoltes, tio. No m'escoltes. Sabat. Sabat. Comença jo. No. Comença a fer-hi una altra vegada. Tio, No, va, m'ha tornat a tocar impostor, tio. no ho diguis, tio. Bro, però és que no puc dir res, Vale, com vale. si... Va, espera. Ah, no, clar, ja no No, podem. és igual. És que com vols... O sigui... Torna a fer... Ja he tinc una intentat ronda fer-li més, una tinc vegada, més. bro, però és que... Buah, però aquesta paraula era molt Que vaya fumada, tio. Quina era? Era Drake. Jo anava a dir Just Bastem, tio, també. Qui era? Què era? Drake. Drake. Jo he dit Just Bastem per Claro, és que no sempre. em para de tocar impostor tot el rato, bro. No, començar amb impostor és molt dur, tio. Comença tu. Em tornarà a tocar impostor, a veuràs. Pues no comencem per tu, comencem pel niño. No sé per mi. Sí. No, però si us toca impostor i comenceu, feu com tu abans, que la Dues Salva... vegades seguides, bro. Bueno, Carisma. El carisma està bé. La Salva No molt només bé. carisma i no hi haurà La Està Salva ben molt tirada, bé. està ben tirada. La Salva molt bé. Quina havia tocat? Ara, Drake. No, havia tocat Drake. Ah, Drake. Que heavy que hagis ficat Drake. I Vale, qui comences dit, el nen? Drake, Ja s'ha mat. A veure, ja no començo. He començat ara. Què? Que diu que no vol començar. Bueno, si vol començo jo, tio. Pues comença. Protagonisme. Protagonisme. Déu-n'hi-do, amb la genèrica, Déu-n'hi-do.
Ja ho veuràs ja pillaràs ja. Hòstia. Te l'has llamat, no riguis tant. Però veig tu, tio. No riguis tant, no m'ha convidat, Jazz Basket. Anava a dir aquesta. Bomba. Malboro. Molt bona. Hòstia. És el niño. Has xuclat amb allà, no? Ja, però el puto impostor no pot ser el primer, tio. És que Ja, però és que t'has Ah, cansat. fuma. No, però no No, va ser no, malament. estoy así. Començo jo. No, he dit jo, No, començo. tu l'havies dit ja i ell És ha fet... veritat, has dit començo jo. Clar, abans de començar el niño, has dit comença el niño jo. No, jo no vull començar. No, però ha fet No, el no, lati. però- He tirat la d'anava a començar abans. Abans de repartir els vull. papers, has dit, sí, començo jo. T'ha tocat impostor, Vaya fumada. primo. No, però ho has salvat bastant bé, perquè has dit, va, si vols que comenci jo, Però no saps qui era, o no? Protagonista. No. A veure, que ho adivini, que ho adivini. Escolta, No, he dit protagonista i he deixat escoltar que ho dit els altres. Vale, però que ho adivini, que ho adivini. He dit protagonista. Que ho adivini. Endevina. Jazz Basket, Bomba, Malboro. Ah, Juan Carlos. Molt bé, tio. Santi. És que en bomba m'he passat. Sí. Bueno, pues ja està, era aquesta la secció. Molt bé, tio, molt bé. La puta Hem meva. de fer més, T'ha agradat aquesta D'aquí un secció? parell de capítols... Dona Sí. joc, dona joc. Ens hem de posar un nom carismàtic. Però hem de buscar una manera de que l'impostor no comenci mai, saps? Segur que es pot fer d'alguna No. manera. Ja, però jo hauria No de pots. saber a qui reparteixo, llavors. Bueno, doncs reparteixes i ja està. No, ja, però llavors ja descartes algun que no és. Correcte, és veritat. Bueno, ja Hem li de donarem jugar voltes. Ja li donarem voltes. Hem de jugar com hem jugat. Vale. Vas tu, Ricardo? Sí. Hòstia, no s'ha de secció encara, no? A teva m'agrada molt. Pintar de cara, tio. El Lluís sempre explica amb els convidats pel joguito. Tu no és com m'agrada pintar a mi. Tu no me la pintes, tio. Doncs que li vas regalar la partida. Si eres un gilipollas, tio. És lo del Tosca. Sí, del No farem lo del 2 con otra cosa. Ah, vale. L'he canviat. Vale, anem a fer pronòstics, vale? De NBA. Llavors, anem Lakers a... eliminats. Eh? Lakers eliminats 100%. Sí, però no anem a parlar d'això. No em toquis els ous. Ets dels Lakers. Escolta, els Lakers. Fa mal, no? Hem de dir, i sisplau fem-ho bé, perquè em dóna molt toc. Hem de dir, per exemple, comencem amb finals de l'Oest, i jo diré les que seran per mi les finals de l'Oest, i he de dir el guanyador de l'Est. I sense que ningú digui res, el següent ho diu. Diem tots la nostra final i el nostre guanyador de la final, en aquest cas de l'Oest, i un cop ho hem dit tots, comentem una miqueta i anem a l'Est. Ho hem pillat? I fem... No. Vull que tothom digui la seva i després Sí, comentem les el que finals vulguem. de l'est no les diem. Sí, després. Quan un cop ja hem comentat una miqueta... Tal. Vale. Si només dic el guanyador de l'est i les finals i qui guanya de l'oest. No, hem de dir... Finals de conferència de l'Oest i guanyador de les finals de conferència de l'Oest. I ja està. Vale. No dic qui guanya l'oest. No. Sí, qui guanya l'Oest, sí. Vale, L'Oest, doncs sí. comença tu. Vale? Vale, començo jo. O sigui, has de dir 3 equips. Sí. Saps? O sigui, 2, però una repeteix. Jo dic que la final de l'Oest serà... Ojo, bon salut. Nuggets contra Mavericks i guanya Nuggets. I a l'est? Només quan som... Després. Ah, vale, pensava que no l'havia pillat. Ojo. Tinc dubtes amb un, Però bueno, tiraré Clippers, Minnesota. Déu-n'hi-do. I guanya Clippers. Clippers, Minnesota. Estic mirant, Va, escoll. Jo dic Nuggets Clippers i guanya Nuggets. Nuggets, Clippers i guanya Nuggets. Niño? Jo tiro la de Nuggets, Oklahoma i guanya Nuggets. Vale. I tu? Jordi? Jo igual. Clima. Nuggets, sí. Nuggets, Oklahoma i guanya Nuggets. O sigui, tots hem dit que guanya Nuggets a... Jo no. Tu què has dit? Minnesota. Minnesota Clippers i guanya Clippers. Heavy. Jo crec que l'únic equip que per plantilla pot guanyar a Nuggets és Minnesota. Perquè té 2 tronxacos per tirar-li al Jokic És veritat. durant 48 minuts per fotre-li cates i que el Tet estigui molt cansat i, saps? I ja està. Si no, no veig una altra manera. I com em fa pal que guanyi Nuggets, doncs tiro per Sí, Minnesota. qui és de Nuggets? Ningú és de Nuggets. És que fa mandra. Ningú. Coneixeu algú de Nuggets? Si aquest any guanya l'anell Nuggets, em pia un bajón. I a més jo crec que amb Nuggets passa una Pues mica bé. com va passar amb Milwaukee, que quan va guanyar el primer anell tothom deia, va, en Teto és boníssim, van rodadíssims. Bueno, potser no, saps?
Potser Ja, Minnesota li toca la careta. De moment- Anthony Edwards està molt Ja, però premi. de moment a Lakers m'agrada té... només Molt, per molt Kawhi Minnesota. Leonard. De moment a Lakers se l'han passejat per la pedra, Sí, però és que Lakers són 4 viejos. Ja, això també és veritat. Ai, que No Lebron, sé, que Lebron jo ja no crec que estaria per és fer per castanyes. Lebron, el pobre. Bueno, a veure, És l'únic que salva de Anem a Lakers. pitar. Jo a Minnesota l'hagués fotut a la final si hagués anat per l'altra banda, saps? En plan, Ja, Com, a veure? s'ha anat. Per l'altra banda del clar, quadre. si hagués anat per allà. Ja, perquè Però està t'has molt posat a fort, prop. Està molt fort. Home, Nuggets i Suns, déu-n'hi-do. A mi em molaria Anthony Edwards allà a unes finals de conferència. Però... A partir de quan heu comprat el barco d'Anthony Edwards? Jo fa poc, Jo fa poc. Jo fa I poc. m'agrada molt. Al principi de Mai l'he temporada no comprat. pensava que seria tan I heavy. és un barco que m'agrada molt. Mai l'he comprat. A mi és que és un Jo jugador fa- tan sí, carismàtic, sí. tio. I ha d'anar al costat de Bad Boy. O sigui, per la banda està Bad Boy, No, que però pot fallar. graciós, tio. Sí, Té molt carisma. Sí, bro, té molt sí, carisma. sí. Però a nivell de mentalitat, Mm. està... Que no vull dir a nivell de Kobe i tal, però, Ja, ja. però em recorda Sí. alguna així, saps? És un Sí, perfil molt similar Sí, a tio. Kobe, de Jordan... mossegar, tio, rebentar, de rebentar. He vist un vídeo avui de que li diuen, sempre ha dit que Kevin Durant és el seu jugador preferit tal, y digo, hostia, ¿qué opinas tal de que el otro equipo al final tira a Kevin Durant y siempre es más posible que gane? Y digo, Kevin Durant, nosotros tenemos a Jaden McDaniels. Sí, Y yo maté Jaden McDaniels. Sí, bueno, pues va fent partides Sí, sí, de sí, tres. sí, però renta't la boca abans de parlar de TD. Sí, Renta't la però- boca. Tu has posat a Mavericks? Jo no. Fica't Soc aquí, l'únic que ha Clippers. posat a Mavericks a finals de conferència? Sí, Saps sí. per què no he posat Escolta, ni però- Dallas ni Clippers, tio? Perquè, o sigui, més que res, no perquè cregui que un dels dos és pitjor que l'Oklahoma, sinó perquè no sé qui passarà, saps? Arribaran cansats, no Dallas, vull dir, també. no, però al final de les Clippers Està molt igualada. està és molt la igualat. sèrie més igualada. I Oklahoma està ja, semi, saps? L'Oklahoma va amb un equip roig, tio. Sí, Això ja són està molt nivell bons. històric. Sí, no, està bé. Però són molt joves. Falta experiència, sí. Clar. Voleu un datito de Luka? Que he vist avui a... Sí, tu si em dius un dato jo l'agafo, sempre. Luka porta més partits de 30 punts a playoffs que el 98,6% de tots els jugadors de la història de NBA i només ha jugat 30 partits a playoffs. Quina vergonya, tio. Però és que... Bueno, clar, és que... Aquests datos són heavies i fan... I dius 98,6, però és que clar, han passat molts jugadors. I molts matats. Jo també crec que aquestes dades, com la de Wembanyama, de la defensa, estan una mica adulterades pel sistema de joc d'avui dia, saps? Perquè hi ha moltes més possessions. O sigui, Però- i Luka Jordan quan quantes fica possessions? 69 o 60 no sé quants, als anys 80, té molt més mèrit, saps? Perquè jugaven a 90 punts, Ja. saps? Sí, sí. I Luka absorbeix el 75% dels tirs de És molt Dallas, heavy, tio. Saps? Vull dir, fica mitja 34. Bueno, aquest any menys, perquè Però està molt. Kyrie. Ja, bueno, que és No un mola puto tant, animal, sí. És un puto animal. Però clar, absorbeix una quantitat de bola, bro, Tira, inhumana, saps? Inhumana. Pues ojo amb Oklahoma, Raya està molt enxufat, un amic nostre, que va amb Oklahoma ja fa temps. I... M'alegro també per Oklahoma, perquè porta Suficient molts dur temps és a baix, tio. Oklahoma Ser d'Oklahoma és dur, eh? Sí, Oklahoma Cowboys, tio. Oklahoma està El teu MVP d'aquest any? Ojo, és complicat, tio. Jokic, tio. És que... Luka. Jo mentre Jokic jugaré en nivell, per mi Però, Jokic. Shea. o sigui, no sé qui collons serà, però Patris en no, Oakland, no us però. passa que no recordeu un any que estigui tan Sí, obert? Sí, això sí. O sigui, Això és Sí, heavy. d'acord. guanyarà Jokic, vale. O sigui, ho tinc bastant clar. Perquè, no sé, perquè sí, perquè està primer. O sigui, Ja, és el favorit. Però jo li donaria a Luka, tio. ja, jo Estic també. d'acord, tio. Però, i si li donen a Shea també em semblaria bé, tio. Sí, exacte. En plan, A mi no. Sí, això segur. Que em semblaria bé que li donessin els tres, a un dels tres, segur, però per mi... Sí, que Jokic vulguis també. que li doni a un altre, vale, però que si li donen a Shea i no et sembli bé, no té cap sentit. No, no és que no em sembli bé, és que- 36-6 queden primer. O sigui, no et pot semblar malament, saps? No, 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 Entenc que prefereixis un Fa altre, mal, saps? fa Clar, sí, sí. Em fa mal. Estic d'acord. Massa jove, bro, ja el guanyarà. a mi em fa pal el Jokic, tio. Sí, Sí. més Mira, para. en plan, Jokic fa Mira, molt pal. abans que guanyi És Jokic, perquè guanyi para que li suda la polla a tots, saps? És com, oh, tio, vale, doncs no te'l donem. No és que vagi... Li suda la polla, de veritat. Ja, en plan, però ho accentua, saps? És com... Sí, no Ja, pot sí. ser, saps? No Fa pot una ser. mica de pal que ho accentuï, esteu d'acord? Però Sí. jo, toca les celebracions Sí, sí. a l'anell. Hòstia, vols ir avui a casa? Bueno, Sí, calma't. Guanya, o sigui que has de guanyar la llei, tio, en plan, xapa la puta boca. saps? deixa els cavalls tranquils. I aniràs a veure'ls, Sí, saps? tio. Tot el puto estiu va estar amb els cavalls. A Sèrbia amb banyador, eh? Amb banyador i amb 40 estrelles... Amb Aaron Gordon, Estrelles Belgrados que eren allà, eh? Mare. Veieu? Per Abans això he ho dit que volia només- fer ràpid. He dit que només em faria una birra, però em faré dos, vale? Ja, i jo no Hi ha puc fer alguna la altra? segona, no? Hi ha Sí, alguna? hi ha una. Hi ha més allà, bro. Jo no vull més. Veieu? Per això he dit que ho féssim ràpid, perquè sabia que ens allargaríem comentant. Anem a l'est. Vinga, Vinga, va. va. Boston segur. I jo crec que Giannis tornarà
i Bucks. O sigui, Boston Bucks i guanya Boston. Jo coincideixo amb Ricky i vull dir això a una persona, que és Marc Solanas, Ojo. que ahir vam estar parlant i ella m'ha dit que Milwaukee, Marramiau i Tanteto és un fracassat. Llavors, Déu-n'hi-do. fracassat no m'ho ha dit, però m'ho ha plantejat així. Jo crec que està per arribar a finals de conferència, segur. Qui? Milwaukee. Barcelona de moment no. Tornant... Tu, Segur. qui dius? tornant Jari. Boston Knicks. I guanya? Estàs pujadíssim al carro dels Knicks. I guanya? Voldria dir Knicks, però dic Boston. Sabat. Jo ets a dir que m'està agradant molt Orlando, però no arribarà a res. Però m'està agradant molt, Sí, sí, però sí. crec que serà Boston-Milwaukee i guanyarà Boston. O sigui, igual que tu. Perdó, Jordi, tu que has dit, Niño, que guanya aquí Boston, no? Jo Boston guanya i finals Sí, contra tots hem dit Milwaukee. Boston. Tots Boston està molt clar. L'únic que podria competir allà és Filadèlfia. Espera, que vagi Jordi i anem. Jo, Boston, Filadèlfia, guanya Boston. Boston, Filadèlfia, guanya Boston. És que l'est està com molt encaminat per Boston, tio. Sí. S'ha rebentat aquesta temporada No, Boston. això segur, això segur. Ha fet Quina 60 era? victòries. I Anem a parlar jo crec que la derrota contra Miami és típica derrota que en un documentari d'aquí 10 anys diuen aquella derrota ens va anar bé per espavilar, saps? Sí, Sí. Ens hem passejat durant tota la temporada, Miami et toca la careta ficant 80 triples, perquè fiquen una barbaritat, i dius, potser no ens poden relaxar, saps? I ara guanyaran I jo crec tres que ara partits començaran seguits. a atropellar. Guanyaran 3 partits seguits, ara. Sí, sí. És el típic. Creieu I qui vingui de Jimmy- Cleveland. La cosa, jo crec que lo guai de... Ai, perdó. No, digues. Lo guai de Boston és que han trobat a Hru, Hru Holiday. Sí, i Derrick White. A Juru. A Hru? Hru i les Juro ardilles. mi villano favorito. Això. No. Sí, Jordi. No, això, que si creieu que si amb Jimmy, tio... Hagués passat Boston. Màxim 7 partits. No. Ojo, Sí. Amb Boston sí. Jimmy passa a Boston per mi, però Però potser potser arriben a A 6 6 o 7. partits. Sí. Hosti, Miami no ha fet ni una temporada de primers de conferència. Sí, Sí. Boston Sí, sí. hagués arribat a més finals si no hagués sigut per Miami. Sí, això és veritat. I, o sigui, jo crec que els tenen creuats, tio. És la kriptonita, avui ho he vist a Sí. Insta, Estan creuats amb Miami, el que passa que si no hi ha Jimmy... Ja, però a més aquest any, tio, amb la plantilla que va a Boston... Ja, però jo crec que... Per un és plantilló que boig. l'Espuestra, tio, els hi fot el Ja. riu I sempre, Miami es va ventilar a Bucks, no? L'any L'any passat... passat o l'altre. L'any Sí. passat o l'altre eren 8 seed, o sigui, eren els 8ens, i es van rebentar. I a Els Boston primers, també. 4-1. I Van a arribar Boston a també ens finals. van eliminar. Va arribar a finals de conferència. Contra Nuggets. Van arribar a finals de conferència sent 8ens. Bueno, van arribar I als final de finals. NBA. Arriba als als finals. finals, és veritat. Contra Nuggets. Sí, que Butler no va ni tocar el L'any primer passat. vídeo. Això és el que mola de Miami, És el que Bad mola. boy. És que és la... És que Sí. Jimmy Butler. Jimmy Butler és una passada, tio. Però Espuestra, Ja. Cuidao. I a més té una Entrava el millor història... pagat, de NBA. I té una història que mola. Llavors comença sent el responsable El dels del vídeo, vídeos. el scouting, Ja. sí. Allà el van pillar a qualsevol lloc i el tio ha arribat fins allà. ho Ficant fa bé. pedra i ara cobrant una millonada No, i que quan fent treu la la- triquinyuela a l'exdona. Vaya puto amo, tio. Sí, molt top això, eh? Vaya Què puto l'he fet, amo. què l'he fet? Es va esperar com un mes a firmar el contracte perquè per firmar primer el divorci No. i després firmar el El correcte. contracte, saps? Exacte. O sigui, es va esperar... O sigui, Miami es va esperar a que el tio no firmés el divorci amb la seva dona per després firmar el contracte amb Miami. Sí, ara Perquè mateix... així la dona no s'emportés. Spoelstra és un solter a South Beach. Sí, I milionari. i milionari, molt milionari. Molt molt sentit i milionari. referentiu I després. molt dels moreno, partits. molt moreno. Molt moreno. Però deu ser com filipino o alguna No, Algo- és una mezcla entre latino i filipino. Filipino segur. Sí. eh? Però té un punt de latino també, tio. Llavors, No ho veieu? Jo el veig molt M'agradaria saber-ho, tio, perquè té un... Anem a veure. L'únic Vosaltres- filipino que tens que es diu Eric. vosaltres Ai, creieu... latino. No? Sí. Vosaltres creieu llavors que estant bé Giannis no arriba a finals de conferència? O sigui que No, jo Pacers crec que entenc sí. que no creieu que se'ls fumaran. Creieu que els que vinguin per baix, ja sigui... Ara fem Knicks, amb Knicks, memòria, Filadèlfia. Knicks o Filadèlfia, no? Sí. Creus que Knicks o Filadèlfia es Jo crec que fumaran a Knicks, Bucks, jo crec que Knicks guanya a a Bucks. semis? Jo Jo crec que crec que el fet de que Janis estigui sa no garanteix que arribin. Ja. Ni de conya. Ja. Saps? Vull dir... Però és que si ara guanyen amb Damian, si està Giannis, què cony han de fer? Saps? Vull dir, és que clar, Bueno, van 1 a 1, li eh? sumes a un Ted que... Van 1 a 1, eh? Ja, per això això, jo però dic vull dir que jo confio. Si guanyen aquesta sèrie amb Damian, és que clar... Però jo crec que arribarà cap al final de la És sèrie. un filipino de manual, tio. D'on és? És filipino, no? veritat, no m'hi he fixat mai. Molt bé, tio, vale, ho has encertat. No sé si és filipino, però està por ahí. Ah, vale, segur, sí. O, Center Oceania, segur. Li estàs donant cops a Ja ho mi, sé, però amb estic les parant, bales. estic parant.
Vale, doncs anem a l'últim de pronòstics ja, que és que digueu els que heu dit que guanyaven de les dues conferències i dic guanyava la NBA. Vale? Què he dit, tio? Jo he dit Boston. Jo he dit Boston i he dit Nuggets. I em fa molt pal que guanyi Nuggets, per tant dic Boston. I després diré més. Jo dic Boston. Jo dic Clippers. Boston Clippers i dic que guanya Clippers. Clippers l'anell, tio. Sí, sí. Seria tot bé. Ojalà, però ojalà perquè Has vist ojalà l'equip veure que tenen? Harden, Continua, ojalà no ho veure veig, un tio. anell. Calma, després comentem. Ojalà Harden i Westbrook amb un anell, però bueno. Jo dic Denver-Boston i crec que em fa molt pal, però crec que guanyarà Denver. Denver a unes finals crec que... Ojo. Niño? Jo Denver-Boston i crec i espero que guanyi Boston, tio. És l'any, tio. Jordi? Jo Denver-Boston i fins ara havia dit Boston, però diré Denver, tio. I ara explicaré. Diràs Denver. No, No, explica. Ja hem acabat. O sigui, ha sigut pel tercer partit de... Contra Lakers. contra Lakers. Ja, tio. És que donava la sensació, tio, de que tinguin a qui tinguin davant, és que no poden guanyar-los, tio. O sigui, el quintet, l'Aaron Gordon, tio. Ja, Ara, Gordon, És una passada. I és el tercer millor jugador de l'equip. I és... Sí. O quart, inclús. El quart, sí. Avui deien Som els massa drafteados que Aaron Gordon està a Washington i fot 25. És que és un pesado, o sigui, tu veus els partits i està tot el rato allà a línia de fons sota l'aro. Esperant a que Jokic faci. Sí. Aaron Gordon, els primers anys a NBA, pintava molt amunt, a Orlando. Sí. Però bueno, ha fet aquest rol a Denver que està molt bé. Però sí, Molt clar, moviment sense si sumes a Michael Porter Jr., que és un jugadoràs. Jamal Murray, que durant l'any no es parla de Jamal perquè està Nikola Jokic, però arriben als playoffs, bro. I el Jamal Jamal Una Murray winner Murray data, és- bro, que sí. rebent tu al mòbil, tio. Tio, és increïble. Si Jamal Murray als playoffs és un puto escàndol, bro. És Em un sembla puto molt heavy que Jamal Murray no hagi sigut All-Star. Ja, Ja. Hòstia, una és veritat. És que durant l'any no es diu res de Sí, Jamal va Murray. chill, va no es diu a la res. seva. I per mitja 25, saps? Però Ja. s'ha matat. El fantasy és un tio que val molt la pena, perquè sempre fa el mateix. La veritat. Ho valores. Ara que has dit del Fantasy, l'altre dia estava pensant o sigui, amb la temporada que ha fet Jalen Brunson, que no s'esperava ningú que fes el temporadon que ha fet. En un Fantasy, Brunson t'arriba a un pic altet, saps? Rotllo, no molt alt, però no és dels primers pics. Amb la rebentada que s'ha fotut, o sigui, et Haurien de surt tant a mirar. compte. Hauríem de mirar a quin rànquing, o sigui, quin... Clar, en quin pic perquè haurà surt. quedat abans de... Sí, molt amunt. I s'ha rebentat viu, tio. Ha fet una temporada històrica. Abans del 50 segur, no? Bueno, igual que quan vam fer el draft del Fantasy, era a ver quién se la juega con Wemby. Bueno, perquè se la va jugar amb Wemby i s'ha tret la polla, saps? Bueno, Wemby estava a la primera ronda, Que va. Sí, algú el va pillar el sí, 13. el Marshall. Fàbregas, crec. Sí, Fàbregas o així va pillar el 12-13, tio. Sí. Llavors estem tots d'acord en que ens fa un pal terrible que guanyi Denver. Sí. Eh, Bueno, Tu jo no votes els per fico ni a la Clippers, la final. resta per Boston, no? Sí. Sí, Jo, tots hem dit ojalà, o sigui, ojalà guanyi Harden un anell, és el meu joc. Jo crec, tio, que tenen un plantillot, tio. I crec que poden eliminar perfectament a Dallas. Sí. Crec que si es troben a Oklahoma, per mi és com... No però és una plantilla similar a la d'Oklahoma sense Chet, però amb molta més experiència. Rotllo, un molt jugador, molt bo, i a sobre amb més experiència. I que arriben a la final i van ja, rotllo, com un coet, saps? Bueno, és que la plantilla... I no es troben a Denver, sinó que es troben a Minnesota. He dit que es troben a Minnesota, jo, a la final, eh? Ja. Perquè si es troba a Denver, Clar, és aquesta, i defensa Jokic. Jo crec, si arriben a finals de conferència i no es troben a Denver, arriben a la final i la guanyen. Sí, és que... Però si es troben a Denver, no. Ja, jo crec que si es troben a Denver, no. Per plantilla. Però és que crec que Minnesota, tio, Anthony Edwards va com un puto animal. I tenen la plantilla per guanyar... Sí, I a ja. més, veure que- no sé si ho ha dit els dos abans, però tindre a Carl Anthony Towns i a Sí. Gobert a la mateixa plantilla et pot donar un... És que tens dos tios de 2'14", saps? O sigui... Mola que fem I això ara defensa perquè les després podem tornar enrere a veure aquest vídeo i veure qui l'ha clavat més. I t'haurà guanyat nits en ell, saps? Ojalà, tio, ojalà. Pacers, sí, guanyarà Pacers. Sí, sí, a Trump. Sí, home. 3 que vol, ha guanyat. Bueno, anem a parlar... Últim la juego. secció. Sí. Molt Vale. guai aquesta, tio. Sí, que no me l'he mirat, la veritat. Sí, sí, està bé, està bé. El què? La teva secció. No saps quina és? Algú de samarretes, no vas dir? Sí. Sí, és veritat. Sí, bueno, sí. Jo m'he preparat 8 fotos, alguna més per si hi ha desempate, de jugadors de NBA, ¿vale? Vale. Hi ha algunes que són fàcils, que les hauria d'adivinar ràpid, sí?
I hi ha altres que potser són una mica més rebuscades, vale? Jo simplement us ensenyaré rotllo com si estiguéssiu a la tenda, saps? NBA Store, la samarreta. I és per No tot. surt cap part del cos del jugador ni res. Si surt una samarreta Sí. i hem d'adivinar de quin jugador és. I Sí, li dius surt a una el persona número, en i surt el particular número. o ensenyes i ho pilla? No, tenim una cadascú. Vale, Vale? Vale. I si no Llavors es l'acerta, hi ha rebote. Sí. Es El tracta primer que diu de... rebote, contesta. Sí. Com? Si ell Si jo acaba... fallo, Vale. per exemple, el primer que diu rebote, contesta. Però podem dir rebote a partir de que tu diguis el fallo. Correcte. Vale. Llavors es tracta d'endevinar el jugador de NBA per la samarreta. Vale. I, a veure, Coi, deixa'm escollir-te una així... Relaxa. Va, la primera ronda la faig fàcil. Però Molt fàcil easy. per tots. Jamal Crawford. Vale, l'haguéssiu encertat tots. Sí. Niño! Ensenya a càmera per si després Coi no fa edit. No, sí, el faré. Sí, que el farà. És una secció que Me la va... jugaré perquè tinc dubtes. Carmelo Anthony? No. Joder, a quin moment? Jo, rebote. J.R. Smith. Molt bé. Hey. Amat. Quin número portava Carmelo allà? 7. Però, tio, perquè ets nou o què? Ah, no Sí, sap, un no punt, 0, un punt. I just, ara va. Aquesta és molt mítica. Sí. Iguodala. Molt bé, tio. Top. Mitiquíssim. Sí. Jo, perquè Richard es pot col·locar amb 2 punts. Ojo, Richard, Ai, de moment T'he la ficat no una... l'he sapigut, tio. T'he ficat una... Em fas No, complicar? del teu equip, tio. Vale. La mare d'hom. Bé. Easy money. Molt bé, M'ha I sorprès. no era tan fàcil. No era fàcil, Podria Vale, ser ara ja comencen- Steve Blake, saps? Ara ja comencen... Jugador és Steve Blake. Ara ja comencen... M'encantava. Samarretes diferents. Dwayne Wade, a Chicago. Molt bé. Uah. L'haguéssiu pillat o no? Camisetón, Sí, no tan ràpid, però sí. Exacte. No sé, tio. No tan ràpid. sí. A veure, has dit molt ràpid, però. No, a dir Carmelo Anthony, de fet. Patrick Beverly. Ah, puta, que me la bé. sabia Dos. també, tio. Molt bé, Que bona, tio. Joder. Molt nivell, Ojo, No miris. No estic mirant, bro. Uau. Jason Terry? Rebote. No. Jo, rebote. Chandler Parsons. No, No, jo... Ah, no! No. Me la sé heavy, me la Ricky. sé heavy. Què ha dit? Ricky. No, vas tu. No, ell no ha dit Chandler Parsons, també. No, però no ho ha dit, me per la tant, sé sí, heavy, me puc la tancar a sé, dir me la rebote, sé, eh? me la Vai. sé. No, Ah, me la sé, tio. Guau, me la sé heavy. Rebote 2. Ricky, No, no, vosaltres dos teniu opció. No, jo no. No, res. Jordi? És que el tinc a la punta de llengua. És una lesa, És que no sé qui és, tio. Sí. 25, no? És una lesa, No me la sé, tio, vaya part. Niño? La puc dir que no em sumi punt. I no és blanc. Tu ets l'últim que va perquè ja acabes de dir una. O sigui, els tres tenen opció abans que tu. Jo no. A la que un digui, si falla, pots anar tu. Ai, puntant a punt. Sí, clar. Me caure, tio. De rebote. Però tu has fet rebote ja. Sí, l'ha fallat. I el niño també. El niño anava a dir el mateix que ell. Bueno, pues que digui el Jo niño. me la sé. Si no sap el Jordi, que digui el niño. Te la saps? Sí, me la sé. No, va ser, tio. No ha dit Chandler Parsons, tio. Jo no tinc ni idea. No sé, no sé. Vince Carter. Vince Carter. Vince No l'hauria No agafat l'hagués dit aquesta, mai. tio. No No l'hauria vaig dit el tampoc. típic Alessi a lo Parsons, tio. No l'hauria dit tampoc, tio. Vince Carter. Va, és que Vince Carter va jugar... Ricky. Claro, l'anell. Tu? Quants punts portes? 3. No, 3, no? 2. Ah, no. Dos, perquè jo t'he acertat la teva, no? 3. 3, no, ha fet, no, no. ha Aquí ha fet, acertat. ha fet la seva. He fet 2 meves i un rebote. Ell ha fet Crawford. O sigui, si ara acerto, empato amb Coi. Amb 3. Jo porto 3 segur. Sí. Vale, va. Si acerto... Oh! Oh, shit, fuck. Ah, espera. El 24 era... No és el 24. Que és el 44, tio. Estic fent... Ah, vale. Memòria, joder. Sabia que no portaves les lentilles. Com es deia, tio? Tenia el puto My Team, Tu no tio. tens ni puta idea, no? Sí, me la sé. Sí? Estic esperant a que falli per dir rebote. No, tio, anava... Ah, ja ho dic. Anava encarat en aquest Jo ho he de dir, eh? T'ho dic abans, atent. El 24... És el 44, bro. El Granger, aquell... Granger? A més no era el 24, Granger. Sí. 24 era Paul George, bro. I I es va canviar Però el 13. tens Granger 10 quin era? segons, No, eh? Paul George era el 13, no? Ah, no. Primer el I Granger 24. quin número era? Primer el 24. Granger era 33. Ah, és veritat. Tens tota la raó. Ah, fuck. Aquests Vaig a Indiana dir- Pacers, vaig a molt dir- top, eh? Ho dic. Vaig a dir West. David West? Sí. Rebote, Roy Hibbert. No. No, era el 55. Jo també l'anava a tirar. Jo no tiro la de... Va. Uf. Va, digues, petava, no pots esperar tant. Ja, no. Vale, A veure, me que la se la jugo sabia. heavy, me la jugo Tu te la heavy. saps o no? No, jo no la sé, No tio. te la saps?
No. Que este xunga, tio. No sé, Jeff Tick. Sí. Dios! Jeff Tick, Es jugava al mereix 44. Es mereix guanyar el gol. M'he tirat un triple, però heavy. Es mereix guanyar el... Aquí, no, hi ha més, hi ha més. Sí, Les sí, tiro, no, no? no. Estic apaïssant, Però n'has dit dos Què portes 4? Jo porto una, tio. Fill de puta, tio. Però n'has dit dos per... Heavy. Com me l'he jugat amb Jeff Tinc una altra. Fot-li. I ara deixem després, no? A veure si el gilipolles aquest se la sap també. Digue també és complicada pel coi. Sí, Sí. Aquesta Porta meva, quatre aquesta, punts. Jack Randolph. Sí! Era la seva? Vale, està flipant. Vinga. No, aquestes Està guanyant són el dos que gol, em sí, sobraven. sí. I el niño aquesta la sap, perquè li vaig fer un dia d'exemple. Aquesta sabeu qui és? Sí, Allen Iverson. No, com diria Moja, Alan Iverson. Home, estic impecable! Cabron. Heavy, pues ja està. Vamos! Vaya paliza, chaval. Ens ha Heavy. fet M'he tirat el Uah, Jeff tio, Tick m'he com fet un la il·lusió de animal. guanyar un jueguito. Què m'ha superat l'iPad abans de començar o què? Ja has No, vist? soc molt intel·ligent, bro. Quan estic ficat, estic ficat. Com els Heavy. partits. Ho hauria de fer més difícil. A veure, Sí. la Jeff Tick era Però si no has encertat quasi cap, què estàs dient? Dos i quasi arribo a la final. Dos, Clar, de veritat. Oh, és que- Aplaudim al Ricky? Sí, molt bé, Molt bo, bro. Ricky. Ets el millor, Ricky. Feia rubirosa. Parlem una mica tres. més de NBA. Un, dos, tres. Sí, de NBA. Primera, Ricky, 1, 2, 3. Un dia rubirosa. No, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Opinió del Defensive Player of the Year? Hòstia, és bona, Ojo, És que fa poc vam tenir, fent birres, un debat sobre això. Sí, de fet ens vam... A qui li donaries, tu? Per mi és Wemby, tio. Vamos! Per mi també. Sí, és veritat, però tu donaves un argument contradictori amb l'MVP. Sí. Però... Jo deia que o sigui, que no pots tenir la mateixa vara de medir per donar l'MVP per donar el Defensive Player of the Year. En plan del el millor... Que jo no li trobo sentit que diguin que Gobert es mereix ser el millor defensor perquè Minnesota és la millor defensa. Perquè Minnesota té molt a veure amb McDaniels, que tenen a dos tios de 2'14", saps? Que hi ha moltes més coses. Que Wemby ha fet una temporada Sí, jo històrica. aquest argument li trobo, Jo, per exemple, deia que l'MVP era Luka i el defensive player era Wemby, però ell deia que l'MVP havia de ser Sí. Shea, perquè és el millor jugador ofensiu, el millor jugador, el millor equip, però clar, llavors per la mateixa regla, Gobert ha de ser el defensive player perquè és el millor defensor, el millor equip defensor. Saps? Bueno, però és que és el que et deia jo, que jo crec que no has de... O sigui, són previs molt diferents. I que potser no és el millor defensor del millor equip, saps? Potser és Jaden Jo McDaniels. diré que al final has de pensar quin és el jugador independentment d'on vagin que té més influència a A la defensa. I és Wemby claríssim, ningú té dubte, tio. Però el fet de la classificació també afecta, Però, El defensive player, tu dius jo. clar, tu no en valores Però no és determinant, saps? No tant com a l'MVP. Però, clar, No, no t'hi s'han quedat penúltim. però suma. En plan, hòstia, si San Antonio hagués quedat tercer és que no hi hauria dubte, tio. Ja, és veritat. És que la temporada és històrica. Clar. Bueno, si un rookie Però amb és que aquest si no impacte... guanyarà 15. Ja. Defensive Bueno, és que... players. O sigui, a la que ja no puguin dir no, és que és rookie, no, és que ha quedat últim, és que els guanyarà tots. Sí, això és Clar, veritat. No, això és molt Ja. heavy, bro. O sigui, el Hey, tio... no ho havia pensat. Que quants taps ha fet per partit? 3,5. 3,5? Sí, sí. Més... Podria ser... És una O sigui, barbaritat. taps més robos... O sigui, agafant els últims 15 Defensive Players of the Year dels últims 15 anys, Samat. havia fet més tapons i més robos que tots, menys un. Que no sé quin és aquest un, però... Però no sé què pot ser. Jordi, tenim el dato bien, coi. Ja, aquí he fallat, Ho buscarem ara fora càmera. I sexto hombre? Ja s'ha Ja donat. l'has donat, no? El Nas Grit. Sí, però a qui li donaries tu? Jo Malik Qui Monk. soc jo per portar-li a contrària a la NBA, no? No series. No, si et dic la veritat, aquest m'era una mica igual, no? Sí, no. Potser Malik Monk, però no... S'ha quedat a res, a 2 vots de Heavy. guanyar. Però no Grit ha fet temporades. El clutch l'ha guanyat el Carrilla. Sí. Però això del clutch és nou, no? Sí, de fa poc. Jo no sé com L'any Però han passat donat el van 3 donar. premis. Sí. Han donat 6 men... No, 2. Bueno, Shams ha publicat 2. 3. Sí? Sí. Hem donat... Entrenador de l'any? No, No. Qui guanya l'entrenador? El MIP. Ah, sí, perdó. Tyrese Maxi. Tyrese Maxi. Molt bé, Maxi, sí. Molt bé, sí, Maxi. me l'ha escut. Sí, sí. A més, Que el estava Harden... Colby White i qui més? I Kobe White ha Sengun. quedat segon. Sengun, Sengun. Segur, ojo, també. Uah, Si no s'hagués lesionat, Sí, jo li donaria. però... Sengun jo crec i amb tota l'estima que tindrà, però és un tiro i no puedo comparar amb el que hi ha al costat, jo crec que sí. És un puto animal, bro. És un puto animal, però al costat el que hi ha mateix, el 5, més enllà, que són dos Ja, animals, perquè són compares Joris i amb- Embiid, És molt jove, bro. Bueno, ja, tio.
Ja, però... Estàs comparant a Sengun amb Jokic i Embiid. Per això, no pot comparar-se, tio. Que està molt lluny. clar, És que li vols donar el MIP, cabron, no li vols donar el MVP, saps? Per mi és match sí amb molta diferència. I més després de la marxa de Harden, del xaval... No, sí s'ho mereix. Tu creus que els Rockets, que van fer un tram que van guanyar 11 seguits, Que els dos que són van els estar Rockets. ja... Sí, que Des de van sempre, estar ja a des de punt sempre, tio. Sou dels Rockets? de tota la Ah, vida. top. Pues allò que o sigui, van estar a punt d'entrar ja a playoff, creus que amb Sengun haguessin entrat? Jo crec que sí, al play-in. Sí. Sí. Però crec que almenys veus que hi ha coses de cara a anys següents, un xaval joves, tal, que tenen el nivell per estar dintre de playoff l'any que ve, següent, tal. Al final Sengun és un tio de playoff. A mi em mola. I és una estrella. Jo crec Té bon que, futur, si no és ja, sí, jo crec que sí. Sengun és una estrella. Serà una estrella l'any que ve ja. Tio, segur. amb Si no ho Jalen és ja. Green, Thompson, Jalen Green és molt bo, Sengun, Jabari Smith... Però jo crec que a Houston li falta No me'ls crec, un jugador, tio. Li falta alguna cosa, tio. Sí. És un equip molt buit encara, tio. Ja, Ojo Houston no foti com la d'Oklahoma aquest any. Són joves tots, això està clar, però ningú Sí. xai, jo crec. No tant. No, és que Però- Sí, com és Oklahoma primers de l'any l'Oest. passat, no? Que Bueno, queden sí, vuitens, clar, novens... clar, entres a de playoff, ser primera ronda. No, primer no quedaran. Ja, i potser d'aquí 2 o 3 anys són Però quarts. Houston l'any que ve Sí, s'ha d'exigir ja està a primera ronda, tio. S'han reconstruït, tant, estan amb el Sengun apostant, tal, de puta mare, ha ficat. S'ha de ficar a play-in i que sigui, Sí, tio. això Sí, això és veritat, Vull dir, No, I ara- d'aquí 2 anys ser quarts, una cosa Clar, I si no, si això no ho aconsegueix, pues, el projecte ha de vendre el cul. Però és que, ja està, tio, som molt dolents. lo complicat que és a l'Oest entrar a Sí, playoff, bueno, com ja, es parla. i a l'est també, bro. Ja. I al final... No, però els Warriors, del nostre estimat Ferri, van quedar deuents i han sigut els millors deuents per rècord de tota la història de la NBA. És que el de l'Oest no té cap mena. Però és que els no, deuents sí, de està bé. l'Oest, bro, a Et diré l'Est una estan cosa, setents. vuitens de l'est, Què? és Miami. Perquè mira el Quina- rècord, no tio, veig has de mirar el res. rècord. Sí, mira el rècord, bro. I a més, entre els de l'Est juguen entre ells. I els de l'Oest entre ells. O sigui, el desè de l'Oest l'Est, encara té més... comparat amb el desè de l'Oest, es portaven 10 victòries. Clar, és que has de mirar això. No has de mirar la plantilla, si t'agrada, no? Has de mirar... I estan jugant 4 cops entre ells, O sigui, Ja, ja. juguen 4 partits contra els de És molt conferència xaval. i 2 partits contra els de És veritat. conferència. Clar, O sigui, Boston ha jugat 2 vegades contra l'Est. Sempre ha sigut la Trauríeu conferència oest. conferències, tio. Com? Trauríeu Jo conferències. crec que a nivell logístic és una putada perquè els Estats Units és gegant. Però si es pogués, Sí, sempre. Sí. 100%. Però és que té molt carisma, Est i Oest. Ja, però en comptes de jugar 4 i 2, saps? Potser s'equilibra. Jo equilibraria una mica, Això tipus, sí. el Jo 3 el que i trauria 3. són lo de les divisions, tio. Sí, Però és, Això no té cap mena de sentit. Ja, no... No serveix però és per que a res. més, Bueno, juguen més partits contra Sí, els és de que coi no és Division. 4 i 2, És realment Sí, sí. 2 contra els altres Ja. i contra els de les Divisions sí que jugues 4 o 5. Però jo Warriors contra Sacramento juga potser 5 o 6 vegades. Ja, tio, això Clar. és una puta merda, tio. A veure, té sentit per lo Però que és tu. jo sobretot jo ho trauria sobretot per lo del tema de que hi ha molta diferència entre l'est i l'oest i que hi hagi un rècord de dir, tio, doncs els 16 primers cap a Això, ells, ojo. saps? Això, Vull dir, perquè no és, si no és injust, saps, que entri un, jo què sé, tio, el típic equip de play-in, que aquest any no ha sigut, però el típic Chicago, saps? Ja. I que, jo què sé, Pelicans, que ha fet una bona temporada, bueno, ara ha entrat, però típic Sí. Warriors, Golden tio. State, Warriors. Sacramento, saps? Es quedin fora quan, tio. Sacramento és un equip que hauria estable, jo. Sí, que l'any passat ho va fer Houston, també, tio. que s'ha quedat fora, crec que tenia com 5 o 6 victòries més que Atlanta. Clar, va és entrar al això, play-in. tio. Saps? Això és una putada, saps? Llavors, Hòstia, però- que s'ho juguin allà... Feu-lo a saps? Sacramento, tio. Hauries I de primer fer-ho contra 16... hauries de tal, fer-ho saps? atractiu, no sé. A veure, acabaria. Com un March Madness, tio. Com un March Madness. I lo de l'Inci és un tournament que us ha semblat? Per mi A mi és m'agrada. win. A mi és A mi molt m'encanta. I més si ha guanyat Lakers. Però jo crec que haurien de donar una mica més de bombo, no? Rotllo- Sí, i haurien de fer... Sí, més valia que han fet partits. lo de les pistes Però i va ser una tal, prova, però... no? Sí, va ser Sí, rotllo, a sí, veure com sí. funciona, A tio. mi m'ha molat. Jo crec que han de fer-ho més complicat arribar a vuitens. O sigui, has de guanyar alguns partits més, perquè crec que van ser 4-1 i entraves, però 2-2 no, o alguna així. Llavors, no va tenir molt valor entrar a vuitens. Els vuitens de, no sé si va ser l'est, van ser bastant fàcils, o sigui, n'hi han estat molt bé. Però van haver-hi aquells que no s'ho van prendre en sèrio, saps? Llavors jo crec que hauria de ser un pèl més complicat entrar, o que entrin més equips, saps? I en comptes de quarts fas vuitens, i que es fotin més hòsties, saps? Però equips tops es van quedar fora. O reduir partits de lliga i feu el play-in a part, saps? Com típica Copa del Rei, saps? Sí, també. Com la Copa del Rei aquí, També. saps? Perquè Li clar, donaries juguen més 82 partits i els partits de play-in compten com a partits de temporada, I només eren 5 o així. excepte crec que la final i les semis o alguna cosa així. Només la final. Només Sí, la només la final no final, compta com a partit. Només la final. Clar, saps? Una mica ratchet. Estaria guai que fessin pues, com la Copa, saps? Que es concentressin els 8 equips Sí, classificats clar.
una setmana a Las Vegas. Clar, I allà a donar-te d'hòsties durant una setmana, saps? Clar. Inclús 16, tio, jo què sé, algo que fos molt totxo, I saps? jugar en comptes de 82 partits, pues jugar 72, saps? O Ja, el que passa és 76, que saps? ja no entra per beneficis econòmics, tot. Va, ja, però Sí, és un follon. si fas un... Ja, però són molts partits que no retransmets, anuncis i tal, però sí, que si fa no fa, jo què sé, 76 partits en comptes de 82 i... Clar, tio, fas uns Ja és quarts, bastant, semis i finals. Es notarien que flipes. Samat, tio. I miraries, saps? No sé. Saps? Sí, sí. Potser... No, però deien també a fer algun plan que molaria, tipus, el que guanya l'in-season tournament té ticket per entrar a playoff, saps? Això sí no ho faria, tio. Ja. Això és totxo, Per llavors hi ha un equip que pot estar a tota la baixa i s'ha Clar, classificat, però tio, que a que l'in-season tindrà va a voluntat, muerte, tio, saps? clar, Que el tio. teu objectiu és, tio, pues a l'in-season em vaig a rebentar viu. Detroit saps? Pistons, Com lo de que guanyes la Copa del Rei i jugues la Supercopa d'Espanya. Clar, saps? S'hauria de mirar, però sí, ojo. Però és totxo, saps? Imagina't, en plan, jo què sé, típic Houston Rockets, típic Sacramento, saps? Que s'han quedat fora, però et guanyen l'in-season. Detroit ni això, Detroit no. Detroit no Jo està... Que aquests equips no guanyarien l'in-season. Espero que facin algun canvi, alguna així que... Jo crec que segur, tio. A veure, també t'he de dir, Sí, NBA també. són estrategues del màrqueting, o sigui, els tios ho porten al límit. Sí, però no els hi donarem nosaltres. No. Això està clar. Segurament tenen un plan El molt que gran. sí que canviaria jo és l'All-Star. Sí, estava pensant... Sí. A mi m'avorreix. Això dona per un altre podcast, també et dic. Ja, tio, però és que lo de l'All-Star d'aquest any és una És ciència, és una insostenible. basura i no mana. O sigui, espero que Haurien de fer- l'any que vagis a veure l'All-Star sigui És una que, puta és que barbaritat. ho he pensat abans quan ho deia, tio, que dic... És que ara jo que sé, preferirien a Las Vegas, a l'in-season, saps? Ja, Ja. saben. Ho faria millor, tio, perquè hauria partits... Amb a el vida o format muerte. que van fer de Kobe estava guai, O sigui, Ja, tio, van és que- competir un parell d'anys allà, tal. Sí, quan arribaven ajustats al tercer quart. Sí, sí, competien, però sí, bueno, no? competien 8 minuts, però almenys competien alguna cosa, no? Sí, Me'n recordo un any que van guanyar com amb un tir lliure... del Sí. D'Anthony Davis. Que va ser, sí, que va ser una mica merda guanyar així, però bueno, almenys va ser ajustat, saps? Però tenies aquells tirs finals, que deies, hòstia, l'Ebron tira, si tira, Clar, si fica tio, guanya. Sí, sí. O sigui, clar, queden 200 no sé quan... I tenia molta narrativa lo del tir lliure perquè és com Kobe va ficar la seva última cistella. Del 64. I la primera. I la La primera. primera, és Aquell veritat. partit, tio, amb Piti Hurtado retransmitint-lo per... Piti Hurtado. Piti Hurtado, tio. Ets un senyor de 70 anys. En el cos d'una persona de 27. amb bambes d'un xaval de 16 anys, tio. Ho hem parlat, tio, el Lila ja no està per la nostra edat, tio. El Lila és per xaval. Sí, ho has dit. Ho hem parlat, saps? Soy teia i mateix. Hem anat a comprar les bambes i jo ho pensava, Vols tio. ficar-te la samarreta aquesta i vas a conjunt? Ojo, no és mala, No, això. Bueno, va, doncs ho tancarem aquí. Un aplaudiment pel Molt nostre bé, convidat, no. tio, que ha estat molt bé. Merci per venir. Moltes gràcies Merci per convidar-me, tio. I a De la resta... Vázquez. Tio, a la resta ens veiem al següent episodi. Adéu.